Bona tarda. Les ventades del passat mes de desembre, a banda de causar dos morts, va provocar quantiosos danys materials i 120.000 arbres caiguts a l'entorn natural i agrícola de la ciutat. Precisament, els arbres que queden per retirar són un problema de seguretat per a la població per diversos motius. Per pal·liar aquesta situació, des d'aquesta setmana, l'Ajuntament ha obert la licitació del servei de retirada d'aquests arbres i hi ha 15 dies perquè les empreses que ho vulguin presentin la seva oferta. Ho expliquem de seguida, serà després del sumari. El Pla de Dinamització del Patrimoni Cultural preveu que la Rambla i Vallparadís seran els dos eixos vertebradors. L'objectiu és canviar cap a un model de gestió transversal. Terrassa ajuda nens d'Ucraïna a buscar famílies per a les acollides d'estiu. L'organització fa una crida perquè aquelles persones amb recursos s'impliquin en aquest projecte. El magazín País Kilòmetre Zero ha guanyat el Premi Zapin al millor programa de televisió local. L'espai produït per la xarxa comptava amb la col·laboració dels canals adherits, entre ells Canal Terrassa. S'ha obert la licitació del servei de retirada de 120.000 arbres que van caure per les ventades del passat mes de desembre. Les empreses interessades tenen ara mateix 15 dies per presentar la seva oferta. Els requisits és que aquests treballs no malmetin més un entorn ja prou afectat i que la retirada s'acabi abans del 15 de juny. L'episodi de ventades del passat mes de desembre va deixar dos morts, quantiosos danys materials i 120.000 arbres caiguts a l'entorn natural i agrícola de la ciutat. A partir d'aquest dimecres, l'Ajuntament obre la licitació del servei de retirada d'aquests arbres. Hi ha 15 dies perquè les empreses que ho vulguin presentin la seva oferta. Els requisits és que aquests treballs no malmetin més un entorn ja prou afectat i que la retirada s'acabi abans del 15 de juny, dia que comença la temporada d'alt risc d'incendi. La mesura, segons el consistori, no només no comportarà cap despesa a l'Ajuntament, sinó que reportarà beneficis per la valorització de la fusta retirada, que es pot aprofitar per a serradora, trituradora i, en el cas de l'alzina i el roure, com a llenya. Així doncs, s'adjudicarà el contracte a l'empresa que presenti una oferta més avantatjosa. Els arbres que queden per retirar són un problema de seguretat per a la població, augmenten el risc d'incendis, el risc de desbordament per l'ocupació de les lleres dels torrents i també un risc de plagues. A més, en alguns casos, obstaculitzen l'entrada a camins i finques privades. L'actuació es durà a terme a totes les finques públiques i a les 11 privades que s'hi han volgut acollir. Canviem de tema. La Rambla i el Parc de Vallparadís seran els dos eixos que reordenaran el patrimoni de la ciutat. Així ho preveu el Pla de Dinamització del Patrimoni Cultural que l'equip de govern portarà al ple d'avui. El seu objectiu és canviar cap a un model de gestió més transversal. El pla de mandat preveia la redacció d'un pla de dinamització del patrimoni cultural. Aquest full de ruta per impulsar amb un esperit més modern el llegat cultural i històric de la ciutat es portarà al ple del mes de febrer per la seva aprovació. El nou pla proposa un canvi de model en la gestió del patrimoni, sent més transversal i implicant les àrees de promoció econòmica i turisme. D'aquesta manera es vol reordenar els elements patrimonials a partir de dos eixos. Un, el de la Rambla, on hi ha el Museu de la Ciència, la Masia Freixa i el Mercat de la Independència. I l'altre, el que marca el traçat de Vallparadís, amb la Seu d'Ègara, el Castell Cartoixa i el Centre de Documentació i Museu Tèxtil. L'objectiu final és crear un discurs comú entre ells, posar-ho en valor i fer-ne difusió. El que pretén aquest pla és això, és no quedar-nos on som, amb peces compartimentades i estanques, sinó posar-les en valor, fer un clúster, i quan parlem de fer un clúster de patrimoni, estem parlant fins i tot dels arxius, de l'arxiu històric, que no deixa de ser un patrimoni. I una mica, doncs, encaminar que les accions culturals, en aquest sentit, es treballin també de forma transversal. Com a nexe d'unió d'aquests dos eixos, Rambla i Vallparadís, hi ha el carrer Fontvella, on la Casa Soler i Palet acollirà una exposició d'història de la ciutat com a punt d'unió de tot el relat patrimonial. Però a Terrassa tenim la sort, l'orgull, i d'alguna manera la peculiaritat i singularitat de que no solament podem mostrar la nostra pròpia història local, sinó que a través de tots aquells valors que ens fan mostrar la història local, podem mostrar la història del país, podem mostrar la història fins i tot de la humanitat. El Pla de Dinamització del Patrimoni Cultural també contempla convertir el Castell Cartoixa en el centre d'interpretació de la Seu d'Ègara, liderar amb més força l'Aixatic, convertir els recursos en elements d'atractivitat cultural i impulsar un clúster de patrimoni cultural.
Doncs bé, el ple municipal d'avui també té previst aprovar el Pla de Millora de Qualitat de l'Aire. Aquest nou pla proposa 43 mesures, la majoria destinades a mobilitat. L'aplicació de totes elles costaria 4,4 milions d'euros i suposaria un estalvi de 151 tones de diòxid de nitrogen. El ple d'aquest dijous aprovarà, amb els vots assegurats de l'equip de govern, el Pla de Qualitat de l'Aire. És una renovació del pla vigent que s'ha hagut d'adequar a les noves normatives europees i a la recent modificació de la llei catalana. El nou pla proposa 8 línies d'actuació en els àmbits de la reducció de les emissions dels vehicles, increment de l'ús del transport públic, la bicicleta i les cames, reducció de les emissions industrials i per distribució de mercaderies, divulgació i sensibilització ciutadana i seguiment de la qualitat de l'aire. La nova normativa catalana obliga municipis com Terrassa a prendre dues mesures concretes. Determinar a Terrassa una zona d'atmosfera protegida, és a dir, identificar a Terrassa la zona on hi ha més contaminació, que és el quadrant central. Això ja... Llavors, s'ha de delimitar aquesta zona i en aquesta zona s'han de fer mesures prioritàries i mesures, diguem-ne, més contundents. I l'altra és al voltant de les escoles també fer plans específics per reduir la contaminació. El nou Pla de Qualitat de l'Aire proposa 43 mesures, la majoria destinades a mobilitat. L'aplicació de totes elles costaria 4,4 milions d'euros i suposaria un estalvi de 151 tones de diòxid de nitrogen. El 80% d'aquest cost es destinaria a renovar la flota d'autobusos i un 10% a renovar la flota municipal. Altres actuacions amb pressupost quantificat passen per netejar el ferm de rodadura en vies de trànsit, promocionar i bonificar l'ús de vehicles ecològics i bicicletes elèctriques i impartir cursos de conducció eficient i conscienciació ambiental. En uns mesos s'ha d'aprovar el Pla de Mobilitat 2015-2020, que ha de proposar mesures encara més concretes, seguint les directrius del Pla de Qualitat de l'Aire i del Pla de Reducció del Soroll aprovat fa uns mesos. Ampli seguiment en la vaga d'universitaris i dels estudiants de secundària en la segona jornada de protesta en contra del model universitari de 3 anys de grau i 2 de màster. Convocats pels sindicats d'estudiants, centenars d'alumnes de Terrassa s'han manifestat pels carrers del centre aquest matí de dijous. La mobilització a la nostra ciutat ha coincidit amb la de la plaça Universitat de Barcelona, on ha començat la marxa de protesta. També a la Universitat Autònoma, a Bellaterra, l'activitat ha estat pràcticament nul·la i els accessos s'han tallat amb pancartes i contenidors. Els estudiants protesten contra el decret que introdueix graus de 3 anys en el sistema, en què actualment predominen els de 4 cursos. Segons els sindicats, el nou decret del ministre Wert pretén expulsar de la universitat els fills dels treballadors al voler privatitzar la universitat pública. I nova concentració i minut de silenci contra la violència domèstica al Raval de Montserrat davant de l'Ajuntament de Terrassa. S'ha fet aquest dimecres a la tarda sota el lema Construïm una nova cultura, diguem no, a la violència contra les dones. Organitzada per la Comissió 8 de març, desenes de ciutadans han aplegat i han secundat el minut de silenci contra la violència masclista en una mobilització que s'acostuma a fer cada dia 25 de mes. Una portaveu de l'organització ha llegit un manifest per denunciar la xacra social que suposa la violència contra les dones. No deixem l'àmbit de l'actualitat, parlem ara de sanitat. La Generalitat continua sense pagar als farmacèutics la factura dels medicaments dispensats. Per aquest divendres es preveia el pagament de la factura de novembre, ja vençuda i no pagada el passat 5 de gener i que puja a 108 milions d'euros, però tampoc es pagarà, incrementant encara més l'endarreriment. Aquesta factura se suma a la del desembre, de 118 milions i mig d'euros, i que tampoc es va pagar el passat 5 de febrer. Si el proper 5 de març es produeix un nou impagament, el govern català acumularà un deute de 340 milions. El CatSalut atribueix el motiu de l'impagament a que les dotacions del FLA 2015, a través de les quals estava previst realitzar el pagament, no han estat aprovades encara per la Comissió Delegada del Gobierno para Asuntos Económicos. Davant d'aquesta situació, els farmacèutics reclamen un cop més que el pagament dels medicaments sigui una prioritat per a les administracions de la mateixa manera que ho és per als pacients. També demanen comptar amb un calendari de pagaments fiable per a la resta de l'any.
L'ONG Terrassa Ajuda Nens d'Ucraïna, TANU, fa una crida a les famílies terrassenques per acollir infants d'aquest país durant l'estiu. La situació a aquest país s'ha aguditzat amb el conflicte bèl·lic, augmentant el nombre de nens en situació d'abandonament. El proper dissabte s'organitzarà una xerrada per informar els interessats. L'ONG Terrassa Ajuda Nens d'Ucraïna, TANU, busca famílies que vulguin fer acollides temporals al proper estiu. L'organització ha notat una davallada amb la crisi i fa una crida perquè aquelles persones amb certa disponibilitat de recursos s'impliquin en aquest projecte. Tenim una situació d'urgència que és que el conflicte d'Ucrània ha generat un nombre important de desplaçaments en el territori i de nens en situació, diríem, d'abandó o de pèrdua de familiars. Llavors fem una crida una mica per trobar famílies acollidores que vulguin implicar-se en aquest projecte. L'estada d'aquests nens i nenes, d'entre 6 i 12 anys, és d'uns 2 mesos i mig, durant els quals poden anar a casals o a colònies, però sobretot participar de la vida familiar. Comença el 20 de juny i finalitza el 31 d'agost. El que pretenem és oferir una oportunitat de viure dintre d'un model de vida familiar més sa, més emocionalment equilibrat, en el que no el cremin, no el peguin, no el maltractin, no li facin res, i aquesta acollida tingui una continuïtat a posteriori. Durant l'acollida del passat Nadal, TANU va portar 40 nens i nenes. Una quinzena de les famílies eren de Terrassa i la resta de poblacions properes. En anteriors experiències van arribar a portar una setantena d'infants. Implica que de cop tens un nen que quasi fa de fill, que vol que tu siguis quasi com una família real, et demana molta implicació, t'ho agraeix amb les mirades, amb els petons, amb moltes coses, però també et donarà els problemes i els conflictes que qualsevol altre nen dona a la seva mare o al seu pare. El proper dissabte, 28 de febrer, a 11:45 del matí, l'organització oferirà una xerrada per a aquelles persones que estiguin interessades en fer una acollida temporal. Serà al local del carrer Arquímedes número 157. Tota la informació també es pot consultar a la seva pàgina web, tanu.terrassa.net. Obrim els esports parlant de waterpolo masculí, de la Copa del Rei, que comença demà amb la participació del Club Natació Terrassa, que parteix com un dels favorits per guanyar aquest títol. I és que el Natació Terrassa de moment s'està mostrant com un equip molt sòlid a la Lliga Regular, a la Divisió d'Honor. Ha guanyat pràcticament tot, només ha cedit 2 empats i li treu 4 punts a l'Atlètic Barceloneta, que és segon. El rival que tindrà el Natació Terrassa demà a partir de les 5 de la tarda serà el Natació Sabadell. El Club Natació Terrassa té una cita amb la història. El líder de la Lliga, l'equip que ha presentat el joc més sòlid i que aquesta temporada ha estat capaç de guanyar 2 cops l'Atlètic Barceloneta, està davant la possibilitat de guanyar la seva primera Copa del Rei. Per arribar a la final, el camí no serà gens fàcil. En quarts de final, l'espera el Club Natació Sabadell, un dels 2 equips que ha aconseguit escarrapar-li un punt. I en cas d'accedir a semifinals, el rival serà, presumiblement, el conjunt de Xus Martín. La Copa pot viatjar a Terrassa? Existeix la possibilitat. Podria ser, també ho ha seguit els altres anys, ho podria ser. Hem treballat prou bé com perquè aquesta possibilitat sigui més gran. Pressió cap, és més, el que tenim és la sensació aquesta de confiança, d'una confiança construïda en base a aquestes victòries que hem fet contra la Barceloneta. Favorits, òbviament, és la Barceloneta, o sigui, nosaltres no podem anar amb l'etiqueta de favorits perquè no ho som. El que sí que és cert és que sí que tenim tota l'estructura, tota la voluntat, totes les ganes, tot l'entusiasme, com per presentar la millor de les nostres versions. Home, està clar que hem guanyat 2 partits al Barceloneta. Sí, ens poden exigir una miqueta més, però jo crec que ens hem de treure les pressions, hem d'anar a seguir fent el joc que portem fins al moment, que és amb molt bona intensitat, molt bona defensa, i jugar com sabem. Jo crec que si seguim els passos que hem seguit fins al moment, podem plantar cara a qualsevol, ja ho hem pogut veure aquesta temporada amb el Barceloneta. I anem amb la il·lusió del món, a guanyar aquesta competició. Barceloneta és un equip molt potent, que potser fins ara no està al 100%, però nosaltres no pensem en els altres. Nosaltres pensem en el Sabadell a partir de divendres, que és molt important, perquè si no el passem ens anem cap a casa i l'hem d'afrontar com una final. Però abans de pensar en el Barceloneta, toca preparar el partit de quarts amb el Sabadell, un derbi de màxima exigència. És un equip que ho està fent molt bé, que jo crec que ha anat millorant partit rere partit, també té un bon moment de confiança,
s'ha assentat en aquesta tercera posició, molt regular, un partit molt competit, que, bueno, de molta intensitat, de molta velocitat de joc i que s'ha de resoldre per detalls. Dani Nart podrà comptar amb tota la plantilla al complet per afrontar aquesta competició. El primer partit, aquest divendres a les 5 de la tarda, a la piscina Nova Escullera del Club Natació Barcelona. El Club Natació Sabadell ha anat de menys a més a la Lliga i ocupa una còmoda tercera posició. La prova, que serà un equip incòmode per al Club Natació Terrassa en l'eliminatòria de quarts, és l'empat aconseguit a Can Llong contra els agarencs. Xava Gómez, tècnic dels sabadellencs, es treu la pressió de sobre i ja s'ha encarregat de posar l'etiqueta de favorit al conjunt de Dani Nart en aquesta eliminatòria. Por supuesto, ellos solo han empatado dos partidos. Nosotros hemos perdido tres, hemos empatado dos. Nos sacan de 9 puntos... como mínimo, ¿no? Si es así, tendría que ser 9, ¿no? Pues 9 puntos en la clasificación, creo. Entonces, por supuesto, son los favoritos ellos. Esto no quita de que les podamos ganar. Yo creo que nosotros estamos capacitados, por lo menos, para plantarles cara, intentar ganar. Pero bueno, favorito está claro que son ellos. Con el sorteo que ha tocado primero y segundo, o sea, ya ni nos planteamos jugar contra el segundo. La Copa simplemente vamos a aprovechar para que los chavales, siendo un equipo joven, cojan experiencia y, bueno, hacerlo lo mejor posible. Para el entrenador del Club Natació Sabadell será clau no dejar escapar los terrassencs en el marcador. Quiero que desde el principio los chicos estén dentro del partido, que no se nos escape en el marcador, porque si no estás muerto, ¿no? Es un equipo muy veterano, con gente muy buenos jugadores, con mucha experiencia, gran equipo, entonces no fallan en ninguna posición, defensa buena, ataque bueno, porteria boníssima. Un dels al·licients d'aquest partit serà veure molts jugadors que han passat pel Club Natació Terrassa i que ara competeixen pel Sabadell. Eric Marçal, els germans Cabanes i fins a la temporada passada el boia Abraham Alcaide. Bueno, para mí una oportunidad de jugar con mis compañeros y de un partido y disfrutar de lo que nos gusta, ¿no? Que es el waterpolo y sabiendo que tenemos un cruce muy difícil. Bueno, es un equipo muy fuerte, están haciendo una temporada, digamos que perfecta o casi perfecta, no han perdido todavía ningún partido y muy difícil. Y bueno, si consiguiéramos ganar luego, pues al Barceloneta y a ver qué podemos hacer. El que està clar és que el derbi vallesà és, sens dubte, l'eliminatòria més atractiva de quarts de final. La pràctica esportiva és, sens dubte, una bona mesura per millorar la salut i el benestar de tots nosaltres. Els mateixos facultatius ho recomanen, això sí, sempre en mesura i adaptada a les necessitats de cadascú. S'ha de fer esport, però ben fet. Aquest és, si més no, l'objectiu de l'acord que han signat Egarsat Prevenció i els 3 clubs d'hoquei de la ciutat. Egarsat Prevenció ha signat aquest dimecres un conveni de col·laboració amb els 3 clubs d'hoquei de Terrassa, Atlètic, Club Deportiu Terrassa i Club Egara. Sota el lema Hockey Saludable, aquest acord té com a eix central proporcionar les eines essencials als clubs perquè ofereixin un esport més segur i saludable. El conveni inclou tot un seguit de mesures correctores per tal d'informar i conscienciar de la importància que tenen la prevenció i uns bons hàbits per millorar el benestar i la salut de les persones. Promocionar la salut, en aquest cas, en l'esport, en el hockey, i per, com una taca d'oli dintre dels clubs, doncs una mica la resta de membres o de mica en mica, si som capaços entre tots, d'estendre la resta de membres o de socis de cada un dels clubs. A vegades més exigent, tant físicament com tècnicament, com tàcticament, com els materials van evolucionant, etc etc. I per tant, bueno, doncs ens hem d'anar una mica adaptant. I tot el que puguem ajudar, doncs això es tracta de poder ajudar amb tot això. Aquest acord, encara que es firma en nom de cada club, doncs nosaltres ens sentim Hockey per Terrassa, que dic, fa uns anys ja quedem els 3 clubs junts, això ens dona molt bons resultats, és bo, seguirà sent-ho, aquesta és una prova. La veritat és que ens reunim normalment, quan fem actes com aquests, filmem acords, és per temes econòmics, no? I de seguida pues, la pela, no? Perquè tots anem necessitats, no? Però quan filmem un acord com aquest, que estem parlant, no sé si d'espècies o dir-li com vulguis, però això és molt bo, eh? Això és molt bo, no li donem la importància. Pensem sempre en els calés, com deia abans, no? I en canvi aquestes coses són molt importants. El conveni contempla la gratuïtat en el reconeixement mèdic a les primeres plantilles dels 3 clubs a principi de temporada, amb la voluntat que s'estengui a altres seccions. L'acord, però, també inclou la instal·lació de desfibriladors, la formació de personal dels clubs en primers auxilis, xerrades informatives sobre hàbits alimentaris o preparació física i material divulgatiu a través dels mitjans de difusió interns de les entitats.
Aquest conveni ja entrarà en funcionament la setmana vinent, amb la celebració de la Copa del Rei i de la Reina a Can Sales. Lloret de Mar acollirà del 6 al 8 de març la Copa de la Reina d'hoquei patins en categoria femenina. L'esfèric ha posat moltes il·lusions en aquesta competició i no es conforma amb només participar en aquesta fita històrica per al club. Prepara amb consciència el partit de quarts de final i fa una crida a la seva afició perquè li doni suport. La classificació per la Copa de la Reina d'hoquei patins de Lloret és, sens dubte, una fita històrica per a un club modest com l'Esfèric. L'entitat té tradició en aquest esport des de fa molts anys, però fa només 6 temporades que l'equip femení va aconseguir l'ascens a la màxima categoria estatal. La plantilla, acostumada aquests anys a assegurar la permanència el més aviat possible, ha canviat de mentalitat i a la Copa busca objectius molt ambiciosos. La classificació per nosaltres ja és tot un èxit, pel fet que és la primera vegada que ens classifiquem, però no només anem a participar a la competició per fer el primer partit de quarts de final, sinó que aspirem a fer més, o sigui, per què no? Plantejar-nos inclús el poder arribar a jugar a la final, perquè les noies han treballat, crec que s'ho mereixen. Des del principi teníem moltes ganes d'arribar a la Copa de la Reina, és un dels objectius que ens van proposar, que vam parlar al principi, i així ho hem aconseguit, i per aquest motiu estem entrenant al màxim i estem donant tot el que podem per intentar arribar, si més no, a la final. Ha sigut una cosa força important per nosaltres, no? És la primera vegada que aconseguim anar a uns quarts de final de la Copa de la Reina i ha sigut un fet important. Ens ha costat perquè hem passat moments complicats durant la Lliga, ha semblat durant molts moments que estàvem dintre i algun moment que ens podíem quedar fora. Tres victòries consecutives a casa contra el Sant Cugat i a les pistes del Mataró i del totpoderós Voltregà han rellançat les opcions de l'Esfèric en aquesta Copa. El club agarenc ja està mobilitzant la seva afició perquè doni suport a l'equip. El que estem fent és intentar fer un grup de gent que pugui anar divendres a poder animar l'equip i per tenir presència dins de... Perquè hi ha clubs que realment porten molta afició i molta claca i nosaltres també volem formar part de tot això. Jo crec que necessitem molt de suport, necessitem que la gent ens animi i sobretot que ens recolzi ara mateix, que estem bé, no? I sobretot agraïm molt tota la gent que ens ha anat recolzant fins ara perquè tenim ganes per continuar tal com estem. Ens agradaria molt que ens ajudéssim, que som un club petit, que crec que això és algo molt il·lusionant, que doncs, els nanos puguin viure un dia una jornada a Lloret, veient com el club on juguen intenta aconseguir alguna cosa gran. Toca, però, aparcar la Copa i centrar-se a la Lliga. Dissabte, casualitats de la vida, el rival de les agarenques als quarts de final, el Gijón, visita el pavelló de la Maurina. Una oportunitat més per estudiar el conjunt asturià. Premi Zàping al millor programa de televisió local pel magazín País Kilòmetre Zero. El programa està produït per la xarxa amb la col·laboració dels canals adherits, entre ells Canal Terrassa. País Kilòmetre Zero es va emetre des de Terrassa el 3 de setembre, coincidint amb l'inici del Festival de Circ de la Maurina. El guanyador és País Kilòmetre Zero, de la xarxa de comunicació local. El magazín País Kilòmetre Zero, en antena a les ràdios i televisions locals l'estiu passat, ha guanyat el Premi Zàping al millor programa de televisió local. Produït per la xarxa, amb la col·laboració dels canals adherits, entre ells Canal Terrassa, l'espai va resseguir el país a la recerca d'històries i personatges singulars en una aposta clara pel directe. Concretament, País Kilòmetre Zero es va emetre des de Terrassa el 3 de setembre, coincidint amb l'inici del Festival de Circ de la Maurina. L'equip de País Kilòmetre Zero ha recollit dimecres el guardó en la gala organitzada per l'Associació de Consumidors de Mitjans Audiovisuals de Catalunya, el Caixa Fòrum, a Barcelona. És un premi a un programa que està pensat, està fet i està dimensionat perquè totes les televisions locals puguin participar. Aquesta és la gràcia d'aquest premi, que compta amb els accents de tots, amb les histèries de tots, i això és el que ens ha fet ara avui ser protagonistes i ser guanyadors d'aquest premi. Així doncs, només podem estar molt contents, molt satisfets de la feina que fem dia a dia i que avui ens ha valgut un premi i que segurament ens valdrà molts més. Els professionals de la xarxa i de les televisions i ràdios locals eren acollits cada dia per la televisió de referència al municipi des d'on s'emetia l'espai. En el cas de Canal Terrassa, la periodista Laura Contreras va copresentar el programa número 42 amb la periodista de la xarxa Marina Romero. I un altre reconeixement, en aquest cas a la nova Jazzcava, la indústria musical 2014, que atorga la revista Enderrock. El jurat ha valorat la seva programació estable i referencial de jazz i músiques
i improvisades del panorama nacional i internacional. La Nova Jascaba ha rebut aquesta setmana a Barcelona un dels reconeixements a la indústria musical 2014 que atorga la revista Enderroc. Coincidint amb el 20è aniversari de la inauguració del local del passatge TT Montoliu, el jurat ha valorat la seva programació estable i referencial de jazz i músiques improvisades del panorama nacional i internacional. La revista Enderroc qualifica la Nova Jascaba de temple de peregrinatge per a tots els apassionats del jazz i ho atribueix a l'activisme dels seus promotors amb una menció especial per Valentí Grau. De planta octogonal i gran alçada, la Nova Jascaba ofereix un espai obert i ben climatitzat amb una acústica impressionant, però alhora manté, per als més nostàlgics, l'ambient de les caves subterrànies. La continuïtat de mantenir contra vent i pluja doncs, l'activitat que es desenvolupa, no? Des de la temporada estable fins al centre del festival de jazz. No? Una mica l'èxit és aquest. L'èxit és la sala en si, que és una sala acollidora dins de que té una capacitat ja que no és un club, no és una cava petita, que té molt bona acústica i que aquesta proximitat entre els músics i el públic doncs, fa que tots els concerts prenguin una dimensió que en d'altres sales a vegades doncs, no passa. Al mateix acte es van donar a conèixer els guanyadors dels Premis per Votació Popular, on els candidats terrassencs no van tenir sort. Ni el grup de pop folk sense sal va ser triat millor artista revelació, ni Factoria d'Arts, la sala de concerts preferida pels votants. L'associació Actes porta la poesia francesa a la Politècnica, una jornada sobre Baudelaire, Verlaine i Rimbaud a la Universitat Politècnica han servit per aprofundir en la millor poesia francesa de la mà d'una de les veus més autoritzades per a fer-ho. Els moviments artístics o literaris del segle XIX a Europa anaven molt lligats als moviments socials històrics. Això va donar a França alguns poetes que es movien entre els camps més tradicionals a les propostes més innovadores de l'època i que també van ser la base per a la influència de poetes posteriors. Una jornada sobre Baudelaire, Verlaine i Rimbaud a la Universitat Politècnica han servit per aprofundir en la millor poesia francesa de la mà d'una de les veus més autoritzades per fer-ho. Verlaine i Rimbaud, que són més de cap a la segona meitat de segle, ens presenten dues veus molt diferents de poesia. I ara hi ha qui diu que Verlaine doncs, ja ha passat i que Rimbaud continua, cosa que potser és certa, potser no és. Però és molt interessant també de veure la diferència que hi ha d'una a l'altra. Llavors el que ens proposem és, després d'haver parlat de Baudelaire i dir quines són els seus lligams amb el romanticisme, ara veurem aquests dos autors que veuen, diguéssim, de les fonts de Baudelaire, però que cada un ja va per la seva banda. Aquestes jornades són una de les activitats proposades per Actes, l'Associació d'Alumnes i Exalumnes de la Diplomatura de Majors de 55 anys. L'entitat va ser creada l'any 2012, 5 anys després que la Universitat Politècnica implantés el curs de Ciència, Tecnologia i Societat. Actes organitza conferències, tallers i sortides sempre de la mà d'experts i sobre una àmplia varietat de temàtiques. Amb aquesta informació tanquem el programa, tanquem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, també a la ràdio municipal i per internet a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que vagi bé, bona tarda.